L'Escola Vedruna Vall és el primer centre d'ensenyament de Terrassa que aposta per l'aprenentatge de la ciència, la tecnologia i la robòtica en totes les etapes educatives. Coincidint amb l'aprovació del Pla d'Acció per a la Igualtat d'Oportunitats per a Persones amb Discapacitat de la UAB, s'ha començat a oferir orientació laboral. Parlem dels restaurants amb el distintiu Slow Food. Ja n'hi ha 63 a tot Catalunya i les Balears, 19 de les quals són nous. La particularitat d'aquests establiments és que utilitzen només productes elaborats a menys de 100 quilòmetres. I us parlem del Carnaval de Sant Cugat. La comparsa 20 centilitres, que escenificava un quinto de Nadal, va proclamar-se guanyadora del concurs. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. L'Escola Vedruna Vall és el primer centre d'ensenyament de Terrassa que aposta per l'aprenentatge de la ciència, la tecnologia i la robòtica en totes les etapes educatives. I a més, ho fa a través d'un innovador sistema que té com a suport didàctic les clàssiques peces dels jocs de construcció Lego. La incorporació de la robòtica a les activitats extraescolars també ha permès al centre terrassenc a participar en competicions internacionals de Lego. A partir de l'any que ve, el centre escolar Vedruna Vall implantarà en totes les etapes educatives, des de primària fins a batxillerat, el mètode Lego Education, les tradicionals peces dels jocs de construcció Lego aplicat a l'aprenentatge bàsic. Es tracten d'uns jocs pensats i dissenyats com a suport per treballar totes les àrees de l'ensenyament, amb una atenció especial a la robòtica. Vam pensar que estaria bé fer un projecte de millora que anés des d'infantil fins a segon de batxillerat. I vam crear el que nosaltres anomenem lligants pedagògics. I vam crear quatre lligants pedagògics. El de matemàtiques, el de llengua, l'artístic i el de robòtica. I vam constatar que a nivell d'escoles de Terrassa no hi havia cap escola que tingués un projecte que anés des de P3 fins a segon de batxillerat. Però nosaltres hem volgut ampliar-ho i fer-ho, per una banda, el que és més la part de curricular, on tots els nens a partir de cicle mitjà i cicle superior estan treballant amb uns sets de la Lego. El que fa Lego Education no només són els materials, els Lego, les peces de Lego tota la vida, sinó el que és molt important és desenvolupar tota una metodologia enfocada per treure el màxim profit dels professors i els alumnes utilitzant aquest material. Ajudar-los a... Això són els recursos que pots utilitzar, això són les activitats que el teu professor es poden utilitzar a la seva classe i això és la formació que nosaltres podem fer als professors perquè sàpiguen utilitzar adequadament aquests recursos. És a dir, nosaltres entenem la Lego o la robòtica no com una àrea, sinó com una metodologia que va acompanyant a les àrees curriculars. Llavors, el fet de poder treballar nosaltres amb la Lego ens permet que l'alumne experimenti, que l'alumne treballi en equip, que l'alumne hagi de treballar sobretot el que és la competència tecnològica i la lingüística, perquè tot allò que ell està elaborant sempre ho ha d'exposar a la resta de companys. Al final aquest nen el que estan fent és treballar amb habilitats com treballar amb equip, la resolució de problemes, tot el tema de creativitat i innovació per buscar una solució en aquest problema, el concepte d'emprenedoria, com buscar recursos per trobar solució en aquest problema. El que es pretén, bàsicament, és que les solucions siguin molt diverses i que el nen descobreixi coses, no? O sigui, tu mai pots dir, jo fes això, sinó que cadascú tu li dius, com podries fer això, no? I ell ha de tenir la idea de com resoldre el repte, diguéssim. Llavors has d'acompanyar, quan es queden estancats has de donar-li aquesta petita empenta perquè continuïn a treballar, que no es desanimin. Aquest sistema s'ha incorporat en horari lectiu i també a les activitats extraescolars, amb l'objectiu de donar transversalitat a l'aprenentatge de la ciència i la tecnologia en totes les etapes educatives. Llavors, a nivell extraescolar, aquelles persones que volen fer una mica més, nosaltres el que proposem és participar en el que són les competicions de la Lego. Pues cada escola o cada grup aprofundeix en quina és per ell l'educació del futur, o sigui, agafant com a exemple aquest any. Aquests nens el que fan és, per una banda, han de fer una recerca sobre aquest repte i, per altra banda, el que fan és dissenyar, desenvolupar i programar un robot que participa com una espècie de competició. La condició d'aquest muntatge és que ha de tenir moviment. Això vol dir doncs, que els nens han de començar a programar i aprendre els moviments bàsics de motors, engranatges, politges, etc. Llavors ens va donar la idea de fer un teatre i la vam començar a fer. I el vam començar a fer. Primer vam ficar la part de baix de tot
i després vam començar a fer totes les peces de Lego per... Al voltant i tot això, al terra, i tot el nen. Aquest és per iniciar-ho tot. Aquest és de repetir. I ara ho explico. Aquest és per girar cap a una banda. Aquest és perquè pel temps, després quan es para el temps, que són 3 segons, gira cap a l'altra banda i vam anar fent això. I llavors té dos sistemes. El d'agafar cubs és una cadena connectada a un motor que, bueno, el que fa és a partir de com uns ganxos, agafar un cub des de sota i elevar-lo i poder-lo col·locar en el lloc on vulguem. I llavors l'altre sistema, una mica menys desenvolupat que tenim, és el d'agafar SkyRise. I és bàsicament dos barres amb unes rodetes i llavors quan el robot va endavant les agafa i les pot portar on necessiti. Aquest any hem començat amb el que ja és a nivell curricular i extraescolar. La veritat és que estem molt contents. La implicació del professorat, doncs, veiem que és molt, molt gran. Els alumnes estan encantats i, per tant, això ajuda molt el que és l'aprenentatge. En el Col·legi Badruna Vall es cursa des de P3 a segon de batxillerat. Un miler d'alumnes es reparteixen en 3 línies d'ensenyament secundari i en 2 línies de primària. L'Autònoma, des dels seus inicis, ha vetllat perquè els estudiants amb algun tipus de discapacitat tinguessin les mateixes oportunitats que la resta. Amb aquest objectiu es va crear el Servei d'Atenció a la Discapacitat l'any 1993, coincidint amb l'aprovació del Pla d'Acció per a la Igualtat d'Oportunitats per a Persones amb Discapacitat de la UAB, s'ha començat a oferir orientació laboral. Gràcies al suport de la Fundació Universia, la Fundació Autònoma Solidària, el PIUME i Treball Campus, al juny va entrar en funcionament aquest servei específic. Lucía Terrones està estudiant quart de dret i arriba al club de feina del programa UAB Impuls perquè l'ajudin a incorporar-se al mercat laboral. Cuando me interesé por estudiar una carrera universitaria, me comentaron que la UAB tenía el servicio del PIUME. Y yo nunca había estado en contacto con un tipo de servicio así y me interesé y nada más fue llegar y me trataron súper bien y entonces pues desde el principio, desde primero. Y luego cuando montaron la oficina esta de aquí me lo comentaron y también desde el principio me interesé y sobre todo ahora que estoy acabando pues mucho mejor, ¿no? Tener a alguien que realmente te apoya en ese sentido, cuando tienes que buscar trabajo o te interesa encontrar trabajo. Oriol Gómez està en el darrer any de traducció i interpretació i busca el mateix tipus d'assessorament i acompanyament durant tot el procés. L'any passat vaig estar d'Erasmus a Alemanya i ara em veig amb 42 crèdits i amb bastant temps lliure i bé, m'agradaria buscar una feina, m'agradaria trobar algun lloc per treballar. I l'any que ve encara tindré més temps, per tant, m'agradaria trobar una feina. Són només dos exemples i cadascú es troba en un punt diferent del camí. En mi caso sí tenía currículum porque sí había trabajado antes, pero sí que te asesoran en cuanto a pues quizá tengas que cambiar esto o lo otro o quizá si pones esto mejor aquí o allá o te diriges a esta persona quizá de otra forma. I hem començat doncs a adaptar el currículum, a una mica treballar doncs, tot el que és buscar feina, portals de feina, una mica de formació també per poder trobar feina bé. Intentem donar una atenció molt personalitzada i en funció del moment de recerca de feina en què està la persona, doncs actuem. Hi ha estudiants que mai s'han posat a cercar feina i els hem d'ajudar des del minut zero a fer el currículum, a inscriure's als primers portals, i d'altres que ja havien iniciat pel seu compte la recerca i que potser cal treballar altres aspectes com l'entrevista de feina o l'autocandidatura, perquè aquest és un servei tant per estudiants
com per titulats. I aleshores busquem tant ofertes pràctiques com ofertes laborals. L'autònoma des dels seus inicis ha vetllat perquè els estudiants amb algun tipus de discapacitat tinguessin les mateixes oportunitats que la resta. Amb aquest objectiu es va crear el Servei d'Atenció a la Discapacitat Pioner l'any 1993, coincidint amb l'aprovació del Pla d'Acció per a la Igualtat d'Oportunitats per a Persones amb Discapacitat de la UAB 2011-2015, es va començar a oferir orientació laboral. Gràcies al suport de la Fundació Universia, la Fundació Autònoma Solidària, el Pioner i Treball Campus, al juny va entrar en funcionament aquest servei específic. Hem contactat amb més de 200 estudiants i titulats de la UAB amb discapacitat. Hem entrevistat a més de 60. Els hem preguntat sobre els seus interessos professionals, sobre de quina manera estan cercant feina, i els que estaven interessats doncs, els hem acompanyat a realitzar un pla de recerca de feina i també fem un treball amb les empreses, és a dir, intentem poder captar ofertes de manera que les persones que tenem es puguin inserir en aquestes empreses. L'accés al mercat laboral és fonamental per al desenvolupament personal i social de l'individu. Amb una conjuntura com l'actual, amb altes taxes d'atur, les persones amb discapacitat tenen greus dificultats per trobar un lloc de feina. Doncs des que ha començat el programa s'han inserit 12 persones, que és un número important. Hem captat més de 25 ofertes de feines específiques per persones amb discapacitat. Optimista ho soc molt. Jo sé que puc trobar una feina i que estic capacitat per treballar amb el meu sector. Jo sóc una persona que em guio molt per la meva responsabilitat, no? I la meva independència, sobretot. Quizá esa persona que no tiene discapacidad es buena. Yo por el hecho de tener discapacidad no solo tengo que ser buena, tengo que ser mejor, porque tengo que remarcarles que la única diferencia entre esa persona y yo es que yo decido usar el ascensor para subir y bajar siempre y ya está. Segons els experts, gràcies al desenvolupament de polítiques de responsabilitat social, moltes empreses volen beneficiar-se del talent de totes les persones. El programa UAB Impuls ha estat finalista en la primera edició del concurs d'idees innovadores per a reptes socials convocat pel Consorci per a l'Ocupació i la Promoció Econòmica del Vallès Occidental. Aquesta setmana s'ha ampliat el nombre de restaurants amb el distintiu Slow Food. Ja n'hi ha 63 a tot Catalunya i les Balears, 19 dels quals són nous. La particularitat d'aquests establiments és que utilitzen només productes elaborats a menys de 100 quilòmetres, en una clara aposta per l'economia local i el consum de productes de proximitat. Un dels municipis, juntament amb Sitges i Barcelona, que té més restaurants d'aquestes característiques, és Cardedeu. Així que hem volgut conèixer quins són els productes que fan possible el projecte d'aquests establiments. Com que és ple hivern, el restaurant Es Biosfera està tancat. Només obre d'abril a octubre, justament quan la producció del seu hort està a ple rendiment. Per exemple, han recuperat varietats antigues de tomàquet del Vallès i n'arriben a servir fins a 18 tipus diferents en amanides, cremes i coques. El restaurant Es Biosfera cuina només les verdures i les hortalisses que cultiven. Ens agrada dir que som centímetre zero, tot i que no és un concepte molt estàndard, perquè som probablement l'únic restaurant de Catalunya que té la particularitat de tenir l'hort aquí darrere. O sigui, aquest és el restaurant i aquí està l'hort i a mi se'm veu de vegades doncs, sortint corrents a la nit acabar de collir les coses que se m'han acabat. Collo els enciams, collo els tomàquets, collo les albergínies, perquè en aquell moment hi ha un pic de feina i s'han de collir. Qui ens marca la carta no és el supermercat o el que hi ha al mercat, sinó el nostre hort, perquè el nostre hort és l'indicador de què hi ha disponible en aquell moment. Es Biosfera és un dels 63 restaurants de Catalunya que han rebut el distintiu Slow Food, un guardó que respon no només a un compromís amb els productors de la zona, sinó també amb un canvi en el consum. La nostra motivació és ser impulsors de canvi, de que cada vegada la gent doncs, sigui més conscient de que l'actual model potser no és el més positiu per a les properes generacions. Nosaltres hem elaborat un llibret de productors, hem anat a visitar tots els nostres productors,
Som conscients de les seves dificultats, de què es troben en el món actual de la globalització, i això és el que expliquem a la gent que ve. Un dels seus productors està situat als afores de Cardedeu. És la granja de Can Bordoi, amb més de 30 anys d'història. A la seva formatgeria, la formatgeria Mogent, preparen tant llet de vaca pel consum com els seus derivats, formatges, mató i iogurts. Sí, és molt interessant que la gent de prop gastin els nostres formatges i principalment la gent de Cardedeu, que cada vegada els coneixen més. Per més propaganda que facis, el més bo és el boca a boca. Perquè veus que una persona li diu a la seva família o li diu al seu veí i venen perquè fulano els hi ha dit o l'altre els hi ha dit, i d'aquesta manera amb el temps vas fent clientela. La relació estreta amb els restaurants amb què col·laboren els ha portat fins i tot a innovar i buscar nous productes. El restaurant Tarambana, l'altre restaurant de Cardedeu també amb distintiu Slow Food, els va encarregar la fabricació d'un formatge brie de vaca especial per fer un aperitiu, formatge de brie arrebossat amb els borregos de Cardedeu. Tenim tanta relació amb els productors que un cop al mes fem un mercat on convidem els productors que vinguin l'últim dissabte de cada mes, muntin parada i ensenyin els seus productes. Hem eliminat tots els formatges industrials i buscant un bri, a veure com ho podíem fer, doncs en Jordi doncs, ha anat trobant, fins que hem trobat un bri que ens funciona, que l'arrebossem amb borrego i tal i qual, i llavors ells també ara el comencen a vendre a la seva botiga o agrobotiga que tenen allà. La carn del Tarambana és de Berga i el Ripollès, la llet de la llet 10 de Cardedeu i el peix del Maresme. Estos bofut és això, conèixer aquests productors, tenir una relació i potenciar l'economia local. És a dir, si ho podem trobar aquí, per què hem d'anar a buscar més enllà, no? I un producte que coneixem, que la gent pot posar cara als enciams, no? Ara tenen cara de Marsal i Quim i Marc, no? I la coca té cara dels del Forn Domènech. I una mica així, si coneixes la procedència, doncs, molt millor per tots i molt més tranquil. Els enciams del Tarambana porten el nom del Marsal i en Joaquim, dos joves de Cardedeu que tenien clar que volien dedicar-se a la terra i fa 3 anys van decidir engegar un projecte amb un altre company per abastir els consumidors, botigues i restaurants de cistelles ecològiques. Diuen que ho han de compaginar encara amb la jardineria, però que apostes com les dels restaurants Slow Food per consumir productes de proximitat i potenciar l'economia local és de gran ajuda. Perquè el més fàcil per un restaurant seria encarregar-li a un proveïdor i que li porti tot, absolutament tot, fruita, verdura, tot el que faci falta, de Mercabarna, impecable, maquíssima, i si el truca aquest matí a la tarda ja ho té, això és el més fàcil. Per ell. Llavors, si ells aposten per això, hòstia, és ben bé que hi creuen molt, perquè si no es tirarien cap a l'altra banda, que és el que fa tothom. Llavors, hòstia, a nosaltres ens va, conya, que ens valorin la feina i els productes que traiem i tot això ens va collonut, sí. Però és difícil, eh? Hòstia, has de pencar molt i... Bueno, abans no t'arribes a guanyar un sou una mica digne, passa temps, eh? El seu projecte creix al ritme de la terra. Planten i a poc va creixent el que conreen i a poc també creix el moviment que propaga justament un consum slow, de proximitat i sostenible. I avui per acabar us parlem del Carnaval de Sant Cugat. Com cada any, el Gall va prendre possessió de la ciutat amb un discurs àcid i crític contra la corrupció, el consistori i els partits de l'oposició. Els plats forts de la festa van arribar dissabte. El multitudinari Ball de Gitanes va reunir 248 persones que van recórrer els carrers de la ciutat. La comparsa 20 centilitres, que escenificava un quinto de Nadal, va proclamar-se guanyadora del concurs. Sant Cugat ha celebrat enguany la seva edició més llarga del Carnaval. La celebració va començar dijous amb la baixada del Gall de Carnaval fins a l'Ajuntament. Com cada any, el Gall va prendre possessió de la ciutat amb un discurs àcid i crític contra la corrupció, el consistori i els partits de l'oposició. Sant Cugat no està millor. Amb els de Convergència i Unió, que diuen que ho fan millor que qualsevol opositor. La conesa del Mas porta la veu, mentre els desnonats acampen arreu, reclamant un digne cau que no es colgui per la neu. Preocupats tots pel procés, collons! El que no es pot fer és deixar el poble desatès.
Els plats forts de la celebració van arribar dissabte. El multitudinari Ball de Gitanes va reunir 248 persones que van recórrer els carrers de la ciutat fins a la plaça d'Octavià. Allà va tenir lloc el tradicional ball, una activitat que creix any rere any i aplega un nombrós públic. Sempre fa emoció ballar a Gitanes i més a Carnaval, que som tanta gent, és tan multitudinari, tot el públic que hi ha al voltant, és molt emocionant. Ara que el ball està a prop, sí, comença a haver-hi nervis. Fins ara havia estat tranquil, però quan falta poca estoneta perquè ballem, els nervis surten. Hi ha nervis una mica perquè és la primera vegada que ballem així vestits, però ho farem molt bé perquè portem molts dies assajant i sempre ens quedaran les clavegueres si ens equivoquem. Hi ha nervis el dia abans, per si tenim tot el material, si tenim l'armilla, si tenim les castanyoles a lloc, si trobem els picarols, les espardenyes, trobar tot el material que anem fent servir cada any. Però un cop estàs aquí, veus l'ambient, se't passa qualsevol mena de nervi, de neguit que puguis tenir. Molta gent que ja ho té dins del seu calendari a partir del mes de novembre, no? Que comencem els assajos, ja es reserven dilluns i dimecres per venir a assajar amb nosaltres i quan s'acosta el carnaval ja és bogeria màxima de què em posaré, com em vestiré, el meu quadre, què farem, l'entrada, la cercavila, bueno, és tot com una tradició, no? I com un ritual molt establert dins de cadascú, amb els seus amics, amb el seu quadre, la seva parella i en realitat amb tothom que balla Gitanes, en el fons. Les disfresses van omplir Sant Cugat a la tarda amb la Rua de Comparses, que aquest any va reunir un centenar de persones. La comparsa 20 centilitres, que escenificava un quinto de Nadal, va proclamar-se guanyadora del concurs. Els santcugatencs van sortir al carrer amb els vestits més extravagants, des de personatges de ficció fins a animals, princeses i fruites. Jo no sabia ben bé de què disfressar-me i ella va pensar en aquest personatge, que és bastant curiós, en comptes del príncep típic. La veritat que sí, però és més pels nens que per altra cosa. Però mira, ens hem animat. Ens hem disfressat de fruites. Ell va de mandarina, ella de maduixa i jo de síndria. Els més petits van agafar el protagonisme diumenge amb el carnaval infantil. Disfresses originals, balls i animació van encapçalar una festa carregada d'alegria. El balanç general és força positiu, sobretot a nivell de participació, perquè a més aquest any, just abans havíem agafat les dues setmanes de fred i feia una mica de por que la gent fes enrere, però no, bé, a nivell de participació molt bé, a nivell de com han funcionat els actes creiem que força bé, perquè hi havia la recuperació, la mascarada i la implementació del dimecres de cendra, que era un acte nou, i han funcionat molt bé, per tant estem força contents en aquest sentit. Per primera vegada el carnaval s'ha allargat enguany fins a dimecres de cendra. Una sardinada i el traspàs de poders a l'alcaldessa van servir per posar punt final a una festa plena de bogeria i diversió. I fins aquí la setmana del Vallès Occidental. Esperem que us hagi agradat. Nosaltres tornem la propera. Que vagi bé.